Macos, Per això em volia adelantar. Sortim d'Escondilla, sentant com les 10 del matí. Anem cap a Sant Esteban. Tenim aquí al costat. Bueno, ja estem a Sant Esteban. Comença la pujada. Tota aquesta zona en principi és que tot és així molt d'arbre i el sol no et crema directe i això és una sort. Pensando en temas muy cercanos.
lo que hi ha, no? Són curts aquests. No, altres, que és elèctric, jo que estic aquí... No ho sé ben bé, no on és, no ho he deixat, no ho sé. No, per aquí. Què? Com van les potxetes? Dins de la baia. Els va seguir un cotxe. Com vulgueu. Si voleu fer un mos, si trobem alguna cosa, i si no, doncs a dinar. Vale! Carretera, vinga, va. Som-hi, va.
Home! És que aquest bosc era molt tentador, eh? Era massa maco, aquest bosc, eh? Hòstia, sí, és veritat, eh? Aquí ha d'estar xulo, eh? Anem passant. Mira que Pues ara ja ens hem perdut, eh? no entenc. Bueno, pues si no veu. I tant panxos. Ja. No, no. Ui, ja no sé. Que falta un tros i prou. Ja n'hi ha més, oi? No esperem. Ja va. Ja sabes, Gorri, la llanta ja pega para allò que això. És un repassonet, home. Vinga, aquesta, vinga, mira com es nota, tu, aquesta muscular té truco, eh? Aquest té truco. Porta la bateria camuflada.
Aquest no està tan ben mantingut. No, si no s'obliga ningú a anar com vulgui. Tothom pot anar com vulgui, però... Cuidado, Sílvia, que et passi per aquí l'escarrer. Gràcies. Agustí, busca l'altra ruta. Déu-n'hi-do, el crac dels collons aquest. A veure la Sílvia. Com li felicitarà amb el Xavi per haver triat aquest crac. Pues no. Dubto que a l'hotel diguin gran cosa d'això. Vinga, va. Cuidado, mirem què passa. Bueno, em sembla.